Anem a aprendre a utilitzar l'app iMovie. Recordeu que la podem buscar desplaçant el dit cap a baix i escrivint el nom. Quan el veieu, cliqueu. Anem a crear amb el botó més un nou projecte i en aquest cas farem una pel·lícula. Si anem a l'opció vídeos, tenim tots els vídeos que tenim gravats en el nostre iPad. El que farem és clicar aquest i diem que OK i diem que OK. I ja tenim dos vídeos. Molt bé. Mireu, quan jo clico al vídeo, apareixen aquí diferents opcions. Dividir vol dir separar en dos el vídeo. Separar l'àudio el que fa és separar el vídeo de l'àudio. I clicant i mantenint clicat uns segons, podem moure aquest àudio i posar-lo a un altre vídeo, si volem. Això és molt útil a vegades. Aquí dalt hi ha una fletxeta que és el botó de desfer l'acció. I duplicar serveix per crear un altre cop el mateix tros de vídeo. Aquí on teniu velocitat, podem fer que un vídeo passi lent com una tortuga o ràpid com un conill. D'acord? El volum, podem ajustar el volum si volem més alt o més baix. Compte perquè veieu que apareixen unes línies de color groc i vermell. Quan veieu això, millor que no ho feu, perquè vol dir que l'àudio quedarà massa distorsionat. Títols, aquí podem afegir títols. Evidentment el títol el ficarem en el primer vídeo, per exemple, ficarem aquest model i clicant a la imatge gran podem borrar i escriure. En qualsevol moment, apretant play, podem veure el resultat. Tenim també l'opció de filtres, que és afegir efectes tan xulos com aquests. Aquí, al final, tenim 15 segons. Això és la duració total del nostre projecte. Entremig dels vídeos apareix l'opció de transicions. Fixeu-vos, una ratlla vertical vol dir que no hi ha transició. Veieu? Ninguna. Però llavors podem ficar la del tema, dissolució, desplaçament cap a la dreta, un barrido que es diu, que és molt semblant al desplaçament, o una fosa. Fixeu-vos, en aquesta opció veurem el canvi. Per exemple, el canvi de tema. Selecciono tema i play per veure el resultat. Vol dir una fosa a negre, en aquest cas. Dissolució. Veieu? S'han fusionat les dues imatges. Deslizamiento. Es desplaça. Barrido. Apareix una línia. Podem afegir fotografies des de fotos. En qualsevol moment, una foto es pot clicar i si manteniu clicat podeu desplaçar-la allà on vulgueu del vostre projecte. Deixeu anar i apareixerà la foto. Per veure la duració d'una foto, us ho diu aquí, fixeu-vos. Aquí dalt de tot del vídeo, aquest dura 3,4 segons, aquest dura 3,5, aquest dura 6 i la foto dura 5 segons per defecte. Clicant les barres grogues podem modificar la llargada del vídeo i a dalt veiem, per exemple, la vull de 2 segons, doncs arrossego fins que queden 2 segons. Quan cliqueu una foto, apareix una opció que diu Ken Burns activado. L'efecte Ken Burns és aquesta mena de desplaçament, que fa que li doni una miqueta de moviment a les fotos. Llavors, si jo poso la foto a l'inici, puc marcar el punt d'inici, que sigui, per exemple, veieu? Desplaço la foto, vull que sigui aquí dalt de tot. I ara moc el projecte fins al final i li dic que el punt final sigui a baix de tot. Fixeu-vos que ara comença de dalt cap a baix. Si no el voleu, clicant el nom, recordeu que queda desactivat i després no hi ha cap moviment a la foto. Més coses. Àudio. Clicant a àudio podem ficar música del tema, que ve per defecte. Aquí tenim les duracions i podem escoltar el resultat. Si fiquem usar, apareix. I amb les línies grogues podem fer gran o petit. Si volem que una cançó comenci més endavant i no al principi, el que hi ha és un truc, que és ficar primer un tros de cançó, anar a volum i ficar-lo a 0, i després tornar a ficar la cançó allà on volem que comenci. Fixeu-vos que el primer tros d'àudio no sonarà i després sonarà l'àudio. Si fiquem fundido o acortar, què vol dir això? Mireu, al fundido apareixen uns triangulets que podem desplaçar. Això vol dir que anirà de menys a més al principi i de més a menys al final, perquè el canvi de música no comenci superbrusc o no acabi superbrusc. Tirant enrere, també podem ficar efectes de so que venen dintre del programa
Hi ha una altra opció més interessant, que és gravar la vostra pròpia veu. Fixeu-vos, us poseu en el punt on voleu i apreteu aquest micròfon. I fixeu-vos que allà quan parlo apareix. Quan apreteu el botó gravar, podreu gravar. Hola, aquest és el projecte que gravo per ensenyar als meus alumnes com funciona iMovie. Quan clico detener, fixeu-vos que apareix una línia blava que diu Grabación 1, que és el meu àudio. Puc revisar, repetir o, en aquest cas, accepto, i com qualsevol àudio, recordeu que després podeu ajustar el volum si us ha quedat molt fluix. Si no us agrada, recordeu que clicant podeu també eliminar. Quan acabeu, apreteu Hecho i clicant on diu Mi pel·lícula i la X, borreu i fiqueu un nom, si us plau. I finalment podeu exportar-la amb el botó o borrar amb la paperera o per a visualitzar amb aquesta mena de play dintre d'un quadrat. Si cliqueu al cercle on diu editar, podreu tornar a continuar treballant el proper dia. Jo ara la vull exportar i el que faré és guardar vídeo. I això el que fa és guardar-ho al vostre carret. Us recomano que, com a molt, feu o bé grande a 540p o bé en alta definició 720. Jo ara fico 540 perquè és una prova. Depèn del que hagueu triat, trigarà més o menys a fer això. Quan surti aquest missatge, trobareu el vostre vídeo a Fotos.